L'opacitat és el caldo de cultiu on proliferen els gürtels, els brugals, els casos Ibex de Julio Iglesias. És una excusa que ens resulta ben cara. I és l'excusa, moltes vegades la mentida, de la confidencialitat. La confidencialitat és un derecho legal i la marquen els contratistes. Confidencialitat, per una banda, és una vergonya en termes democràtics, perquè s'ha d'exigir la màxima transparència en la gestió de recursos públics, perquè la transparència és el millor antídot contra la corrupció i també contra el malbaratament dels diners de tots i de totes. Este gobierno, independientemente de lo que ustedes quieran aquí venir a contar, cumple la ley. Y si a ustedes les parece que existe alguna duda en ese sentido, vayan ustedes a los tribunales, que para eso están, y denúncienlo, oiga. Ens valdria només amb que el Consell complira la llei. Una llei que protegís el secret comercial, però que no protegís el secret dels que estan dilapidant recursos públics en benefici personal. Ens valdria amb que el Consell complira la llei i també amb que la mesa de les Corts emperara els diputats i diputades quan el Consell incomplís la llei, quan demanem aquests contractes, demanem aquesta documentació i se'ns nega. Però, hombre, no quiera usted que la Generalitat Valenciana i este Grupo Popular apoye una propuesta que usted nos hace para incumplir la ley. Incúmplala usted si quiere, pero no los demás, porque ahí no nos va a encontrar. Quan el senyor Gerardo Camps de Besa firmava una contestació el 24 de juny del 2008 al senyor Camarasa, dient-li que la informació que sol·licitava sobre Caixa era confidencial, i després s'ha demostrat que no ho era, perquè jo tinc en el meu poder tots els contractes i no hi ha cap clàusula de confidencialitat, això com se li diu? Com se li diu això? Una grandíssima mentida. Naturalmente que el gobierno tiene que ser transparente y este gobierno lo es. Y cada vez más. Y cada vez mejor. Ara vostè puja així i ens ho explica. Ara vostè puja en eixe desparpajo i ens explica per què Zaplana va negar el pagament de 600 milions d'euros a Julio Iglesias en paradisos fiscals. I ens explica per què Gerardo Camps es va negar o va negar-li a un grup de l'oposició documentació sobre Calatrava que no estava subjecta a clàusules de confidencialitat. I ens explica si la pròpia clàusula també és confidencial. Ànim. Ha incumplido alguien la legalidad. Usted dice que ha visto un contrato que no sé qué y no sé qué y no sé cuántos. Oiga, vaya al juzgado y denúncielo. El problema es que así nosaltres no podem anar a la jurisdicció ordinària, hem d'anar al constitucional. I això són 3, 4 anys, despeses i pa què. Però sentències n'hi ha, eh? Abusades. Però els contractes han de ser públics perquè la llei no permet que no siguin públics. I perquè, a més, no és de veres que existisquen aquestes clàusules en molts dels contractes que el Consell està negant-nos.